Digan lo que digan las mujeres, estamos en guerra. I un dia més, sí, estem en guerra. Avui tinguem un panel espectacular que ja sabeu que avui toca esports. I amb nosaltres tenim la companya Elena Luna. Elena, com estàs? Hola, bona vesprada. Molt bé, molt contenta. Ens dirà moltes cosetes avui, molts percentatges que m'han comentat que estan augmentant. M'han comentat també que estaven fent tertúlia abans, no? I que estaven dient que, bueno, que cada vegada hi ha més presència, tant a nivell de comitè com a nivell de campionat, el qual és una gran, com es diria, com una gran punt, no? per a donar alegria, no? I per a donar també, com si diguérem, més ganes per a que la gent també s'apunte. I que Correcte. ho vegin normal, que no m'agrada la paraula normal, natural. Normalitzar, anar normalitzant Exacte. aquestes dades. Exacte. Bueno, Elena, conta-mos que mos portes notícies fresques. Pues vos conte perquè l'últim mes han passat moltes cosetes molt importants. Una d'aquelles és que el València Bàsquet ha tornat a fer història, proclamant-se el campió de la Lliga Femenina després de superar al Casademont Zaragoza en una final que va ser superdramàtica perquè anaven 66-67 perdent i quan quedaven segons van fer una anotació, una canasta i van guanyar 68-67 als últims segons. Va caure, el Roig Arena va caure, va ser molt espectacular de veure, ja va ser allí o a la televisió, va estar molt, molt guai. Entonces, n'hi havia 7.600 persones en el Roig Arena veient la final. Que guai, Va que estar guai. molt guai, un partit superigualat. Emoció. Sí. Superguai. I ja havien guanyat el primer partit a Saragossa, que va guanyar 73-81, perquè aquestes finals se fan una en l'estadi del visitant i l'altra en el de local. I van guanyar la primera allí 73-81, quedava la del cap de setmana passat, que van guanyar 68-67, i aquesta és la quarta lliga consecutiva. No 4 en els últims anys, no. 4 seguides. Consecutiva. Que és el gran dominador del bàsquet espanyol ara mateixa. També aquest cap de setmana se va disputar la Copa de la Reina de futbol, va guanyar el Barcelona contra l'Atlètic del Madrid 3-1, va ser un partit dominat per el Barça, el qual ja ha guanyat la Lliga, la Supercopa, i amb l'últim títol d'aquest cap de setmana s'ha tornat a revalidar i ha aconseguit el triplet nacional del futbol femení espanyol. També el Barça s'enfrenta el 23 de maig de 2026 a Oslo, a Noruega, a la final de la Champions League femenina, que és la competició internacional europea més important del futbol, i les blaugrana arriben després de conquistar els 3 títols que hem anomenat abans, intentaran completar una temporada històrica amb 4 títols. La final començarà a les 6, el 23 de maig de 2026, i el faran, que em pareix que o a la 2 o a la 1 a Teledeporte. O sigui que apunteu-se la data perquè estarà molt, molt bé. 23 de maig, no? Sí. 23 de El maig, dissabte. A les Teledeporte, Dissabte. cau dissabte, tots ahí a veure les xiques jugar. Correcte. I ja l'última notícia del futbol, tinguem el València femení i el Villarreal femení en la final de playoff per a pujar a primera divisió. Els dos equips es juguen l'última plaça que queda, a doble partit. El partit d'anada el disputarà el cap de setmana aquest a Vilareal i la tornada serà a Paterna, al fin de següent. El València arriba després d'una semifinal espectacular. La setmana passada va guanyar 4-3, també als últims minuts va guanyar, mentre que el Villarreal va superar fàcilment a l'Osasuna 5-2 en el global. Les valencianistes tindran avantatge perquè en cas d'empat després de la pròrroga podrien passar en primera divisió perquè han quedat millor que ells en la lliga regular. Tot apunta a una final superigualada amb els dos equips valencians lluitant per tornar a l'elit del futbol femení espanyol. O sigui que tinguem un cap de setmana prou mogudet. Sí, prou mogudet.
També a boxeig tinguem a la vallisoletana Isabel Rivero, que va revalidar el seu títol de campiona del món de pes àtom. Se va imposar per unanimitat a la tailandesa, el nom és Namhoon, i després Namhoon serà, sí, Namhoon. correcte, Sí. sí. Després de 10 assalts en 2 minuts, o sigui, va I això ser que espectacular. elles fan lo de, bueno, elles, el tema del Thai, el combat, Thai Súper. combat, i ho porten tota rajatabla, van molt potents elles, Sí, eh? doncs Isabel l'ha tornat a revalidar. Increïble. Una crack. I ja per finalitzar les notícies, fa coseta d'unes setmanes, a la Nucía va ser el campionat d'Espanya Màster de Karate 2026. Se van reunir centenars de competidors d'arreu del país d'una de les grans cites del calendari nacional. Així tinguem a una competidora Sí. de Canals, Hola, bona Cristina. vesprada. del Club Karate Canals. Claro, Correcte, clar que, sí. que va ser una de les participants d'aquest campionat que té prestigi major de nivell nacional. Se van registrar 338 inscripcions entre les modalitats de kata i kumite. El kata, que me corregica Cristina, però el kata és més disciplina i el kumite és més combat. Sí, correcte. El comitè és combat, el kata, com altres vegades us han comentat, és com una sèrie de tècniques contra un rival imaginari, però que li has de posar la intensitat, l'emoció i la tècnica de lo que passaria si lluitares contra una altra persona. I el comitè és el combat, el cos a cos contra una altra persona a veure qui fa més punts. Clar, i ahí les de pegar, no?, en diferents punts del Sí, cos, n'hi ha no? certes parts que puntuen i més- certes parts encara que penalitzem, Clar, que clar. no és correcte. Gràcies, Cristina. Cristina, que ja sabeu que ha vingut a 3 vegades, que hem estat Sí. parlant del Club de Karate de Canals, que no us he presentat, però disculpeu-me, perquè així una... S'ha llançat, s'ha llançat. Un cafenet. Però és un Bueno, plaer, i és un plaer. també presentar el panel, avui tinguem en part, amb nosaltres la nostra companya en part. Estem a tope avui. Estem a tope avui. Tenim a Lola, que també està per ahí, i tenim a Isabel, que Hola, és una bona habitual, vesprada. que segur que la conegueu, que m'han dit que eres popularíssima en canals, i per allà on vas, la lies. No, ja és menys, ja. Ella diu que la no, lia però positiu, moltes de les iniciatives feministes que n'hi ha per ací són gràcies també a ella i la veritat és que és d'agrair. Bueno, i tornant al tema del karate, que estàveu comentant el kata i el Sí. kumite, no? Sí. Ho he pronunciat bé? Sí, perfecte. Puc fer-te una pregunta? Sí, clar que porfa? sí. Mira, les persones que competeixen en una modalitat, competeixen en les dos? No sempre. Normalment t'especialitzes en una modalitat per el Sí. tipus d'entrenament que has de fer per a portar-ho a terme. Però a vegades n'hi ha valents i valentes que tenen temps i poden entrenar les dues modalitats i se presenten en les dues modalitats. Sí, sí. És més minoritari, però sí que n'hi ha casos, Entonces, en este cas, lo que fa el campionat, com dura varios días, organitza primer i se fan els campionats de kata, perquè en un combat podria ser que el lesionares. Clar. Involuntàriament, que passen incidents que te pugues lesionar. Entonces, per al cas de que aquells que competeixen en les dues modalitats Per a protegir-los un poc més d'algun resultat que d'una puga... possible que ja no pogueren participar, Clar. se realitzen primer les jornades de kata i després pues, ja mos queden tots per apoyar els nostres companys de comitè i a nivell de selecció és superguai, perquè encara que són dues modalitats, però anem tots en una pinya. Clar, molt i se xulo. fa pinya, se fa Sí. germanor, no? Que Sí, diem. i inclús ja és més abans del campionat, la selecció ja quan te convoca per a entrenaments específics, en Xeste i en els centres on te convoquen per a entrenar, ja comences aquesta relació amb els teus companys dels que anirem a competir aquesta jornada i quan te convoquen això ja és a part de que són entrenaments encara que siguin més intensos, però són molt xulos a nivell de compartir i I compartir també vivències, no? Mira, em Correcte, fa mal... i els que tal, no sé són què. fins al campionat autonòmic, els teus rivals, entre cometes, Allí es fan amics. allí, Sí, se allí fan anem amics. tots a una a defendre's a muerte i dius, si fa 2 o 3 setmanes estàvem competint uno contra l'altre i no volien saber els trucos d'uno i de l'altre, no? ni Quan arriba el l'estratègia, campionat clar. d'Espanya és una passada perquè anem tots a una. A una.
Així no és com hauríem Com vau quedar? Solidaritat. Pues, en este campionat Núria va quedar quinta en la seva categoria i jo no vaig tindre molta sort i me vaig enfrontar en les primeres rondes contra els medallistes i vaig quedar eliminada. Entonces, moltes vegades quan els teus contrincants que són tan potents arriben a la final, comencen a repescar per a tornar a tindre més oportunitats per a poder lluitar contra el bronze. Però Clar, per en fer el meu punts, cas, per fer mèrits, clar. Sí, en el meu cas, en la ronda anterior contra la que me va eliminar a mi, ella va caure per un punt que es diu per una bandera i vaig perdre les opcions. Que aquesta xica, jo seguint-la, havia vist que 3 vegades havia quedat primera, però en esta ocasió no va arribar, va quedar tercera ella finalment, però jo me vaig despenjar en lo que és el programa. Bueno, però vas molt participar, contenta. l'experiència, el haver estat convocat, Sí, totes aquestes coses sí. sempre són un punt a favor i tot són experiències que sumen. I el que més important és que els treballs que realitzes fer-los bé i quedar-te tu contenta en tu mateixa. Les felicitacions del seleccionador, perquè tens allà diversos seleccionadors darrere tu. A nivell en el estatal, casetó, clar, estem parlant. Sí. animant-te. I Siri que te diguen molt bon treball, queda contenta, és tot. El que passa és que pues, bueno, per És tot. circumstàncies has quedat eliminat, però que no passa res, no has pogut I anar a la Núria repesca. va fer una actuació fantàstica, però fantàstica. La cinquena. I ella sí que la van repescar, va lluitar en les repesques, va arribar a disputar el bronze, Uau. i ahir per poquet no va superar el bronze, però vamos, que mos van quedar tots, que va fer molt bé, molt contents. Per lo que t'expliques, estàs dient, o crec jo d'entendre, que a l'hora de competir són ja per sorteig? Sí, se realitzen sortejos i tu en cada encontre, encara que és kata, t'enfrontes a un rival. Sí, i no saps quin és. No saps quin és. Entonces, tu quan tires a eixir te convoquen i estàs contra un altre rival. Els dos, el que guanya, és com si diguérem la traducció al combat que s'enfronten dos persones i guanya uno, en kata, des de fa uns anys, perquè abans se presentaven tots i sumaven puntuacions i se classificaven per puntuacions, però ja des de fa uns anys s'enfronten contra un rival. El que té més punts en aquest encontre passa a la següent fase i vas passant fases. Quan els que arriben a la final han deixat darrere, se suposa que és perquè són millors i han deixat darrere a gent que a lo millor, si no s'haguera trobat en ells per el camí, haguera arribat més prop de la final, repesquen. És un sistema que se considera com més just, perquè abans no se feien repesques i no tenies més opció que a lo millor que la primera quedar-te carta. fora, claro. te I a lo millor quedaves tenies un fora. bon nivell, però Sí, per una tecnicalitat, no? Sí, i entonces és un sistema, la veritat, que molt just, i estàs com a karateka enfrontant-te a un rival en cada moment, encara que facis kata. Això està molt bé. I aquest sistema que han implementat, veus? Això no ho sabia. Sempre aprenguem coses. Sin aprender dos Per o tres això, quan coses l'altra més. vegada vam parlar de Sandra Sánchez, és que en les finals ella s'ha enfrontat, perquè també és el mateix sistema, a la que era ara, perquè ja no estan en competició, però la que era la japonesa. Entonces, quan ella arriba a una final contra una japonesa i li guanya, això va ser... És molt gran, és molt gran. Ai, són molt disciplinats. Sí, molt. El tema asiàtic, els asiàtics en general són molt disciplinats. Sí, guanyar a una persona que siga tan disciplinada, correcte, que ho tinga tot tan quadriculat, correcte, sí. que sàpiga tant de tecnicismes i tot això, i guanyar-li... És doble valor. És doble valor. És doble. Sí, per supost. És un valor añadit. Totalment d'acord. Una meravella. Bueno, i ara jo sí que m'agradaria, ara que ja estem ja a mitant en l'equador del nostre programa, sí que m'agradaria comentar una cançó que hem triat per avui. La cançó, en este cas, està en català, es diu Somiar despert, i és de... espera't, que és d'una xica. Es diu Julia Blum. Ahí està. Julia Blum amb nosaltres. Somiar despert. Tan somiar despert que no sent res. Tinc clar que t'enyores molt, tinc clar que t'enyores dels moments. Tinc clar que ho dubtes tot, he pensat
dies pensant menys. Aquí he d'anar fingint que estàs bé així, tot segueix com ahir. Tan somiar despert que no sent res. Cansat d'estirar de fils, de quedar-te en no res. Tan somiar despert que no sent res. Toca estirar de fils, de quedar-te en no res. Tinc clar que jugues sol, tu contra el cap i l'univers. 30 voltes al sol i uns ulls massa transparents. Te'n vas a viure sol i el silenci et segueix. Com penses que no dorms amb cafè, sucre i gel? Que tindria més sentit fins i que et fa content. Tindria més sentit fins i que estàs despert. Tan somiar despert que no sent res. Cansat d'estirar de fils, de quedar-te en no res. Tan somiar despert que no sent res. Toca estirar de fils, de quedar-te en no res. Te'n vas caminant sense entendre res. Esquives i evites tot el que et ve. Te'n vas caminant sense entendre res. Tindria més sentit fins i que estàs despert. Tan somiar despert que no sent res. Cansat d'estirar de fils, de quedar-te en no res. Tan somiar despert que no sent res. Gràcies, companya. Sí, bueno, estàvem en esta cançó que, jo que sé, donava l'aire eteri, no? I parla de coses, de somiar despert, de tindre un somni, i de tindre el somni passem al tema del dia, no? Que també seria tindre aquest somni d'arribar, i no sols penjar-te la medalleta, sinó ser capaç de donar-te a tu una oportunitat, que al final és del que es tracta també el karate. El karate m'està parlant també de que en realitat és una forma de defensa, de saber com defendre, però també d'autoconeixença, no? I una de les coses que també l'acompanya, en part, volia preguntar-li a Cristina, que està avui així del club de karate, era... Sobretot, jo sé que vosaltres esteu en el karate des de ben xocotetes. N'hi ha altres persones que s'han incorporat més tardies, però dins d'aquestes disciplines que tingueu que adoptar, tant en l'alimentació, en el comportament, en el, com tu has dit també, en la disciplina, en quant a companyerisme, però sobretot quan es tingueu que posar para allà en la ment, que tingueu que fer les competicions, el donar-ho tot, i que han comentat també que aquests premis es valoren moltíssim, perquè és un treball que ha hagut darrere. Jo voldria que me comentares, t'ha dit moltes qüestions, però algo de lo que t'ha preguntat, per favor. Sí, està clar, t'entenc. Normalment, quan tens una competició, te fixes uns objectius i te marques com un programa a seguir. Sí. Quan estàs més lluny de la competició, solen ser intensitats més baixetes, inclús te pots permetre algun dia tindre coses imprevistos i no acudir, però quan ja t'arrimes a la competició és molt important el que t'has marcat, complir-ho en quant a aquesta constància, horaris, aquesta disciplina que estàvem parlant per exemple, abans. en el nostre cas que entrenem el kata, tu te prepares una sèrie de kates diferents i t'ho prepares per sèries, per repeticions,
per correccions que te fa el teu mestre, revises, te graves, te veus, perquè moltes vegades el que ens passa és que des de tu te creus que estàs fent una cosa o bé o correcte i des de fora no està veient-se així. I tu al final és una suma de molts punts. Marcialitat, que se transmitisca l'emoció de lo que intentes plantejar. No, a vegades diuen és una dansa, no és una dansa. És més enllà, és una defensa imaginària, però que tens que transmitir que realment estàs defendent, que si te posara algú davant, que estigueres defendent-lo. Si fos una dansa, seria simplement una forma i ja està. Una forma d'expressió, sí. Correcte, és més però no enllà. solament és una forma d'expressió, és molt més, clar. Inclou la marcialitat que des de xocotets mos ensenyen, les expressions de la cara, el que estàs sentint en el kata són moltes coses. Per exemple, en el kata una coseta que té una particularitat que des de fora la gent li sorprèn, a lo millor nosaltres estem des de xocotetes veient-ho, però quan tu presentes el kata tu saludes, te prepares fora del tatami, fas com un avís que te donen permís per entrar al tatami, te prepares, respires, una xicotigua d'uns segons de meditació, saludes, presentes el nom del teu kata, te prepares i ja fas el que és tot l'encadenament de tècniques que correspon. Quan acabes, tornes a saludar per respecte a l'arbitratge i t'inicies ja del tatami i dones pas a la companya. Una cosa molt xula és que sempre en els enfrontaments tant de kata com de kumite, abans de començar sempre algo, saludes en la forma d'estat japonesa d'inclinar-se, estàs saludant al teu company mostrant el respecte. I quan acabem, normalment se saluda, però moltes vegades quan ja de diverses competicions tens inclús confiança o tens amistat en l'altra persona, ja trenques un poc la barrera de la marcialitat, saludes i vas i t'abraces a aquesta persona. És molt xulo. Això és bonic. És molt xulo. I moltes vegades quan n'hi ha amistat i n'hi ha enfrontaments, a mi a vegades m'ha tocat enfrontar-me contra la meva Núria, que siguen des de xocotetes agermanades del karate, i acabes, saludes, i enseguida t'his a abraçar-te i des de fora el públic i els que te coneixen se posen a aplaudir. És emocionant. És tot un ritual i en el cas del combat passa igual. Les companyes que són comiteres en el combat, quan tenen aquesta afinitat, acaben, s'abracen i a vegades han eixit hasta llàgrimes perquè feia un segon t'estaves pegant, t'estaves colpejant tècnicament i correctament i controlat i tot el que vulguis, però t'estaves invadint un poc l'espai de l'altra persona i de sobte acabes i dius, vale, ja, fins ací, ara ja tornem a ser amigues, no? És xulo. El canvi d'emocionalitat, sí, no? Moltes emocions. En aquest sentit, moltes emocions, perquè moltes vegades tens que mantindre les emocions un poc a ratlla per a lo que tens que presentar i tens que transmetre. Clar, per això tan important el tema del ritual, no? Que comentaves, el tema del respecte que està molt en la cultura del karate. I quan sigueu així com tu estàs expressant que sigueu amigues tan íntimes i des de xocotetes heu competit i heu entrenat i de tot juntes, a l'hora de competir no te pareix un poquet a dir vaig a... Pues sincerament, perquè com tinguem un poc de diferència d'anys, n'hi ha anys que entrem dins de les mateixes categories i anys que no, segons com caiga el tall de la categoria. Quan no mos toca juntes i ser any és una alegria, és un alivio. Ja sabeu que no aneu a competir. Clar, perquè saps que no t'enfrontaràs a ella i que ella seguirà la seva línia de competició i jo la meua. I quan els anys que mos toca enfrontar-nos és un patir, perquè dius, per favor, que siga el més avançat possible i que si pot ser, conforme avancem les rondes, que siga ja trobar-nos per al final. Perquè si te coincidís al principi que una té que eliminar a l'altra, és molt dur, perquè patixes, jo crec que més per la teua companya que per tu. Perquè conforme comentava abans és més un repte, moltes vegades, i a aquestes edats sobretot, és més un repte personal de fer un bon treball, el resultat, la medalla, pues, al final pues, és una recompensa, que si arribes t'alegra tot el treball que portes darrere, però que si no arribes i has fet un bon treball és molt motiu d'estar orgullosa. Molt satisfactori. El karate el que té és que és un deport que, com ella ha estat explicant, més que és competitiu, però no és aquesta competició d'agressivitat. Correcte. Com pot ser altres esports. Estiguem veient-ho a nivell
televisiu en el futbol, no? Que n'hi ha molt més de contacte i més... I a més, fora d'ahir, l'agressivitat Sí. continua Més, i diríem, els piques, tot val, sí. no, tot no val. I així no, així conforme Correcte. està explicant Cristina, és un deport on hi ha molt de respecte per el rival. Sempre. Jo ho sé perquè Sí. fa 2 anys va anar el meu net i t'ensenyen pues, això, a coordinar i a tindre aquesta tranquil·litat i un respecte per el contrincant. I Sí, de fet, intentar de lo controlar primer les que emocions. Exacte, i per això el tema de la respiració, que no sé si ho Sí. van comentar, però que també era un d'aquests rituals que també volia preguntar. Sí. Volia preguntar si feu algun ritual per a calmar-vos o alguna coseta així, curiositats. Cada un té la Té seva la seva coseta. cosa, no? Sí, a mi Que guai. personalment m'agrada aïllar-me un poc, encara que quan vas a competir tens el teu sensei que fa de coach o tens el seleccionador en els casos dels campionats nacionals. Sensei és el mestre, per a qui no ho Sensei sàpiga. és el sí. mestre, sí. Quan tu vas a nivell autonòmic vas més a nivell de club i tal, però quan n'hi ha certs campionats nacionals que són a nivell de club i certs campionats nacionals que són a nivell de selecció. En el de la Nucía del mes passat era a nivell de selecció, entonces comptes en 2 o 3 seleccionadors que estan assessorant-te, apoyant-te tot el rato. Però a mi personalment, abans d'eixir, m'agrada com apartar-me un poquet, aïllar-me un poquet de tot, i jo començo a repassar més sèries del cata, els punts aixina més que a vegades tens un poquet de conflictiu o que tens menys segurs i me les repetisc però en bucle. Tinc companyes que es posen cascos, música, tinc companyes que ni calfen pràcticament, calfen un poquet i quan ixen ho donen tot. Són coses... I n'hi ha companyes que calfen molt intensament perquè necessiten tindre les pulsacions superaltes per a complir el que van a fer. Jo en aquest cas soc més pausada, sí que estire bé i me prepare bé, però soc més pausada i més mentalment. Com a mi aïlla, no tanques els ulls, perquè no és tampoc tancar els ulls, però mi aïlla mentalment i potser m'estan parlant i ni estic escoltant en aquest moment. Clar, perquè estàs repetint les seqüències. Clar, perquè per arribar a un campionat com aquest, quantes vegades has tingut que fer el kata o la sèrie? Moltíssimes. Repetisses les coses perquè a lo millor tu portes 4 o 5 cates preparades, que cada cata a lo millor pot durar 2 o 3 minuts, n'hi ha que duren minut i algo. Jo m'haver perdut en els 10 primers segons, Jo me morio de peix. Però se repetís moltíssim. N'hi ha treball també de preparació física, però quan estàs més encarat a preparar, o sobretot grans campionats, te centres sobretot en els que creus que vas a traure més o que te poden donar més puntuació a repetir aquestes sèries, però és que si se contaria assustaria i tot, perquè se repetís moltíssimes vegades les sèries. Clar, i tindre-les al cap i ara vaig a fer esta que sé que la tinc molt Inclús ben preparada. N'hi ha cates que s'assemblen i en un lapsus d'emocions, de nervis, perquè a vegades te pots quedar bloquejat. Ha passat companyes que a mi me va passar de xicoteta, me vaig passar d'un cat a l'altre i acabes i dius, què he fet? No? Claro, perquè són moltes tècniques molt semblants però que has repetit tantes vegades, però al final s'interioritza físicament també. Clar, anava a dir-t'ho, jo dic, al final és com una espècie de coreografia que el múscul ho recorda i a vegades el lia el múscul i la ment, no? Sí, perquè a vegades, potser en coses més que t'es posat nerviosa per lo que siga, dius, no sé ni com l'ha fet molt bé, m'així bé, però ho ha fet el meu cos. Sí, és com que... Són diferents sensacions. Ho has deixat anar i ja està. I a lo millor penses, no me poso nerviosa, però no pots evitar-ho. Jo crec que també és la teua ment, que tu ja ho has practicat, i en aquest moment la teua ment és la que te porta a fer això. Sí. Sense que el dones compte, perquè en tot preparant-te també, mentalment, sí, és de veres. Bueno, ja, no sé si tingueu alguna pregunta més, però no mos dona temps ja, perquè és que ja se'n va el temps. Estiguem finalitzant ja. Estiguem finalitzant ja, com sempre. Digues, Empar. Jo estic un poquet pesadeta avui. És que no mos dona temps, Empar, deixem-ho per a l'altre. La respiració és molt important. Molt important. Perquè en tots els àmbits, en tots els deports i en totes les coses que puguem practicar, la respiració és el bàsic. Clar, i s'autoconeixença, i per això que totes hem d'anar a donar-li suport al karate. I fins així, gràcies al Club de Karate de Canals. Gràcies a vosaltres. Gràcies a les companyes que han estat així, Empar, Lola, Isabel i Elena. I Elena. Fins la propera.
Un plaer. Fins el Adeu. proper mes. Adeu. Gràcies. Diga lo que digan las mujeres, estamos